Cau el sol, arriba la tarda i amb una mica de música i les parades dels comerços de Sant Pol ja preparades, comença la Shopping Evening. Toni Balan Group va ser el conjunt encarregat de donar-li un toc de festa i rauxa a la Shopping Evening que el passat dissabte 10 de desembre es va celebrar a Sant Pol de Mar. Durant tota la tarda, el conjunt va amenitzar el pas dels veïns de Sant Pol pel carrer Nou, on hi havia les paradetes de l'esdeveniment. Música amb ritme i divertida, que va fer moure l'esquelet a més d'un abans de fer un vol per les parades de la Shopping Evening. En aquest cas, les parades les posaven els comerciants de Sant Pol, i és que l'objectiu principal de la Shopping Evening era dinamitzar el comerç local. A la Shopping Evening, les botigues surten al carrer. Hem parlat amb veïns i ens han explicat què els hi semblava que es fessin aquestes coses a Sant Pol. Però també és interessant veure què en pensen els comerciants. Anem a preguntar a una comerciant què li sembla que hi hagin aquestes activitats a Sant Pol. Bona tarda. Hola, bona tarda. Doncs com a comerciant, què et sembla que es facin aquest tipus de fires, aquestes coses aquí a Sant Pol? Home, és una manera d'apropar-nos nosaltres també més als nostres clients o a tothom que passeja per aquí, i justament abans ho comentàvem amb un noi que hi havia, no? Que quan estàs a dintre de la botiga sembla que no, i a vegades la porta també és una mica una barrera que per fer alguna pregunta petita o així costa una mica més de fer, i estant aquí al carrer potser més que també és interessant fer alguna venda, és això, mostrar-te potser més proper i poder ser accessible per si algú té algun dubte o alguna pregunta que potser un dia entre setmana no te la faria, poder-ho resoldre. A banda de potenciar el comerç local, l'activitat va ser d'allò més entretinguda perquè va comptar amb un taller de globus i amb inflables per als més petits de la casa, un còctel que impedia a les famílies del poble quedar-se a casa. Que a la nostra vila hi hagi tanta activitat, no? Perquè sempre hi ha fires, sempre hi ha activitats pels nens i això dona molta vida al poble. Crec que és un bon al·licient. A nosaltres ens agrada molt això que fan a Sant Pol, l'Ajuntament organitza, i no sé, trobo que hi ha moltes coses per nens divertides. Em sembla estupendo, molt bé, perquè aquí abans era un poble més avorridet i ara està molt mogut i molt bé. Durant tota la tarda, les parades van mantindre's al carrer, a l'espera de curiosos i de gent amb ganes de comprar. El més important, però, era fer poble i germanor. Bé, fa veïnatge, ja ho veieu, els que no surten a aquesta hora són tots al carrer. Ens trobem, ens desitgem bones festes, veiem què ven el veí, ho comprem, per tant això posa en marxa el poble. La Shopping Evening va acabar als voltants de les 9 del vespre amb 3 sorteigs de 100 euros per gastar en establiments de Sant Pol de Mar.